D'on són? Jo crec que abans hi havia més cara de manies. Abans hi havia més manies. Ells, la gent més gran, si anava un amb sabates no el deixaven embarcar. No el deixaven embarcar. O amb un paraigua. En un paraigües. I jo, sempre que hi ha a la mar, a l'orla, posem les graneres així. Ells tenen la mania de posar la granera per amunt. I jo faig. Un dia se les rompré i les fotré a la mar. Ah, que teniu mania? No, mania? Jo tinc la mania aquesta. Com bona part dels pescadors de Palamós, el Francisco i el Joan procedeixen de la cala, que és el nom popular de l'ametlla de mar, i parlen calero. Va vindre aquesta gent de l'ametlla de mar, de la cala, i parlem d'una manera peculiar, no? Després han vingut gent del Campello, que també parlen de la seva manera, i sempre, vulguis o no, si estàs al costat, alguna paraula sempre se t'enganxa. Són. Jo, els catalans que venen de Barcelona, som contents perquè quan t'arribin arreu veus que parlen català. Bé, com que tinc prou llengua per m'explicar, sempre ens entenem bé. I si tens una dona jove, et pot dir una cunyeria, no. Si tens una dona jove, et podes, hi ha ombra sota els arbres, molt bé, que estaràs molt bé. Bueno, ara si la tens vella faràs com jo. Bon, cal per dir vesties en diré pastús. En Joan i en Josep són dels Angles, un poble de la comarca del Capcir a 30 quilòmetres de Perpinyà. Entrem a les 9, ixim a la 1 hora i hasta les 4 huisso fem de ves i a les 4 pues anem a la penya i hasta les 8 huisso. Després anem a acabar de ves i a cenar. I a dormir a les 10. La Isabel i l'Alba són d'Aiguaviva de Bergantes, un poble de la Franja de Ponent amb un parlar molt particular. Parlem bastant fefeo, com goz, edifici, coses així, no? Sabem també comptar hasta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... D'on són?